Bon dia, Albert. Tercer dia de regates, tercera jornada ja de la Copa del Rei de Vilamafra, i ara sí, ara ja podem dir que això comença a anar de bo. Qualsevol errada és importantíssima per la classificació del dia i també per la classificació general. Destaca el lideratge de la Red Elèctrica del Club Nàutic de Palma, que s'ha posat líder en categoria X35. No hi ha res fet, però ningú dona res per perdut, tampoc. Los pequeños detalles son los que hacen las diferencias en las regatas. Entonces tenemos que estar muy atentos porque en cualquier momento hay cambios de posiciones dentro de la regata y bueno, pues gracias a Dios estamos siempre entre los primeros. Las regatas cambian, dan un vuelco a la clasificación y hay que ir paso a paso, regata a regata y a ver si aquí al sábado estamos con la misma situación. El HM Hotels va muy bien, los que no vamos tan bien somos los tripulantes que vamos encima, estamos un poco despistados, no hemos cogido todavía la onda. Estuvimos un poco más conservadores, pero hicimos dos buenos puestos que nos mantienen ahí en cabeza, y de lo que se trata es de aguantar. La Copa del Rey es muy larga, tremendamente larga, hay que ser muy regular y aguantar hasta el final, vamos a ver si lo conseguimos. I molt bona actuació també ahir del Vell Marí, Island Airmec, aquesta embarcació que veus. Manté de moment la segona posició de la general, sempre per darrere el Movistar, de Pedro Campos, en aquest cas líder indiscutible. I destaquen també en ORC2 les dues bones regates del Pinyol Vermell, del Real Club Nàutic Serenal, que s'ha posat sisè a la general. Diuen que per on passava Tila no tornava a créixer l'herbre. Què passa que no aconsegueixen superar Herbalife en categoria J80? Són del Real Club Nàutic de Palma. Hem estat amb ells i han tingut problemes. Anem a veure què ha passat. És la seva primera participació a la Copa del Rei Mafre i no han tingut el debut somiat. Un problema amb el pal principal els ha tingut fora de combat. Bueno, han tingut problemes amb la Hartia. I, bueno, coses que no es passen així per novatos i que han pogut solucionar i esperen que a partir d'aquí vagi bé. El primer dia, la primera regata, ja no vàrem poder donar sortida i la segona vàrem sortir ja que anàvem superapurats i, bueno, vàrem intentar lluitar en els darrers, però ja vàrem quedar darrers, molt aferrat en els altres, però darrers. Són quatre amics, no tenen patrocinador, competeixen perquè s'ho passen bé, però tampoc no els agrada perdre. Estem allà al mig, però jo també, perquè estàs en regata i volem fer el millor possible. No m'agrada quedar de res, però bueno, intentarem recuperar el màxim possible. Nosaltres la comencem avui, perquè aquests dos dies han estat temps perdut i es començar a fer bé maniobra i anar pujant. Està clar que agafar i superar l'Herbalife, líder en J80, serà complicat. No ho crec, no ho crec, no sé que se'm fot jo que li passi alguna cosa, no crec que el puguem superar. Jo crec que sí, si ens hi podem apropar a qualque prova ja estarà molt bé. En qualsevol cas, sense errades ningú no avança, experiència per a l'any que ve.